és família. Benvinguts perquè d'aquí uns dies comencem aquest temps tan maco que és el temps d'Advent, que és aquest temps de preparació pel Nadal, per la vinguda de Jesucrist a la terra, per salvar a tota la humanitat dels seus pecats i obrir-nos les portes dels cels per fer-nos feliços. Un temps d'Advent que és un temps molt familiar. La Mare de Déu ja està de 8 mesos, li queda un mes per néixer Jesús. Un temps d'Advent que Jesús, Maria i Josep, la Sagrada Família, ho van passar malament, perquè els hi tancaven la porta, perquè tenien problemes, perquè feia fred, perquè Jesús va néixer en una cova, en unes circumstàncies deplorables, però seguien endavant. I sabeu per què seguien endavant? Perquè estaven units en Jesús, estaven units en l'oració. Aquest temps d'Advent a mi almenys em serveix resar una oració que és la que més li agrada a la Mare de Déu. I a més és una oració que ens porta a Jesús. A Jesús sempre hi es va, sempre per la seva mare, per la Mare de Déu. Sant Josep també sempre està intercedent allà silenciosament. Aquesta oració és l'oració del Rosari. Una oració gens monòtona, gens trista i que sempre diem les mateixes coses amb amor renovat a la Mare de Déu. Sempre li diem les coses més importants que ha fet la Mare de Déu a la seva vida. Això és el millor que li pots dir a una persona. La Mare de Déu segur que està contenta. I la Mare de Déu, si resem el Rosari en família, sapiguem que la família que resa unida segueix unida, com la Sagrada Família, Jesús, Maria i Josep, que segueixen units en l'oració abans del naixement de Jesús. Doncs la Mare de Déu intercederà per nosaltres, però contínuament i amb totes les gràcies. Família, bon Advent i bon Nadal!